Pau d'Ordal tenim les vinyes de l'escançó del millor vi i el millor ca de tota la comarca. Aquestes vinyes són de prop de 30 caves, on a més de produir el vi i el cava s'hi fan visites guiades i rutes en bicicleta. A Sant Pau d'Ordal tenim els préssecs més dolços i més bons de tot el país. I celebrem el Mercat del Préssec d'Ordal, on s'hi venen tot tipus de préssecs de 25 productes diferents que els cultivem durant tot l'any. També tenim l'Esplai Els Cargols, que amb 45 anys d'història ha vist fer-se grans els nens i nenes del poble. Cada dissabte de 4 a 6 hi anem a fer noves amistats per passar les millors tardes i els millors estius amb els amics i amigues. Així doncs, deixa de preguntar-te què tenim a Sant Pau d'Ordal i vine a descobrir-ho. T'hi esperem!